Hola, què tal? Benvinguts. Bona nit. La comissaria de Terrassa ja té 7 nous agents de la Policia Nacional. Tots ells s'han integrat en les brigades de Policia Judicial i d'Estrangeria de la comissaria de Terrassa, Rubí i Sant Cugat. Amb aquestes noves incorporacions, el Cos Nacional de Policia compta a la ciutat amb 96 agents, una quantitat, però, deficitària, segons ens ha dit l'inspector en cap de la comissaria terrassenca. Ho expliquem després del sumari. El 42% dels participants del projecte Joves per l'Ocupació troben feina a temps parcial. Les especialitzacions en indústria, càrnia, comerç i hoteleria absorbeixen més joves del programa d'ocupació. El Mediterrani es proclama campió d'Espanya juvenil de waterpolo. El Club Natació Terrassa acaba quart. Les noies de Xavi Pérez han perdut el partit pel bronze amb el Club Natació Sabadell. Arrenca la programació del Som Estiu, que portarà 34 propostes als barris. L'Ajuntament torna a oferir una oferta cultural de qualitat a tot el territori. Set nous agents s'incorporen a la Comissaria Nacional de Policia. De fet, es van incorporar a les seves tasques el passat 7 de juliol, just després de la nostra festa major. Es tracta de 6 nois i una noia que formen ja part de les brigades de Policia Judicial i d'Estrangeria. 7 dels 140 nous agents de la Policia Nacional presentats aquest dilluns a Barcelona treballaran a la comissaria de Terrassa, Rubí, Sant Cugat. De fet, es van incorporar les seves tasques el passat 7 de juliol, just després de la festa major. Es tracta de 6 nois i una noia que formen ja part de les brigades de Policia Judicial i d'Estrangeria. Amb aquestes noves incorporacions, el Cos Nacional de Policia compta a la ciutat amb 96 agents, una quantitat que l'inspector en cap de la comissaria terrassenca, Francisco Patricio, considera deficitària. I és que fa només un mes, 17 dels seus agents van marxar, la majoria amb destinació a Madrid. I fa 3 mesos, 2 dels 3 oficials acabats d'incorporar-se al cos també van marxar. Amb tot, Patricio destaca que les tasques d'investigació a les que es dediquen estan controlades i equilibrades. En l'acte de presentació dels 140 nous agents de la Policia Nacional, el ministre d'Interior, Jorge Fernández Díaz, ha destacat que hi ha una clara voluntat de cooperar entre tots els cossos. Yo no hablaría de una nueva etapa. Lo que quiero decir es que en esta etapa actual pues hay una voluntad clara de cooperar. La Policía Nacional, la Guardia Civil, los Mossos d'Esquadra i les policies locals, que també juguen un paper molt important. Fernández Díaz ha destacat que els nous policies hauran de fer front a grans amenaces, principalment del terrorisme jihadista. Canviem de tema. El 42% dels participants del projecte Joves per l'Ocupació han trobat feina a temps parcial. Així es constata del balanç de la quarta edició que s'iniciava a finals de l'any passat. Les especialitzacions en la indústria de la carn, comerç i hostaleria són les que observeixen més participants del programa d'ocupació. La quarta edició del programa Joves per l'Ocupació comença a donar els seus fruits. El 42% del jovent d'entre 16 i 24 anys que ha participat en la formació ja ha estat contractat. Una xifra que es tradueix en què 24 dels 57 joves han trobat feina a temps parcial en el sector en què s'han especialitzat des de finals de 2014. El projecte Joves per l'Ocupació, que busca incidir en un col·lectiu amb una taxa d'atur del 18,45%, consisteix en oferir als joves aturats amb baixa qualificació professional una formació d'ofici, a més d'un període de pràctiques de 80 hores a empreses del sector escollit. El programa obre la porta a seguir amb els estudis i, de fet, la meitat dels participants ja ha fet les preinscripcions per poder cursar estudis de graduat en secundària, cicles formatius o altres estudis postobligatoris. La totalitat dels contractes laborals realitzats, però, són a jornada parcial. Des del Servei d'Ocupació Municipal es valora positivament, perquè d'aquesta manera podran continuar la formació que complementi la seva trajectòria professional. El projecte, que ha estat finançat amb 254.000 euros per la Generalitat, s'ha desenvolupat al voltant de 4 sectors: comerç i màrqueting, hoteleria i turisme, administració i activitats d'atenció al client i, per últim, indústria alimentària i elaboració de productes càrnics. Precisament, el sector de la indústria càrnia ha estat una de les àrees en què s'han pogut realitzar més contractes laborals, juntament amb els sectors del comerç i el de l'hoteleria. En canvi, en el camp administratiu, els 15 joves especialitzats en aquesta àrea han tingut més dificultats a l'hora d'accedir al mercat laboral.
I un altre curs que s'ha acabat és el curs d'estiu d'automatització i robòtica de l'Escola d'Enginyeria. Aquesta ha estat la novena edició. Amb ella s'ha pretès donar als estudiants una base teòrica suficient per poder desenvolupar projectes propis com el del treball de recerca de batxillerat. Aquest divendres 10 de juliol ha acabat la novena edició del curs d'estiu d'automatització i robòtica de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. Ha tingut una durada de 4 dies i ha estat obert a alumnes de la modalitat tecnològica de batxillerat i de cicles formatius de grau superior. Aquest any hi han participat 27 estudiants de 5 centres educatius de la ciutat, que s'han organitzat en dos nivells, un d'inicial i un altre d'avançat. L'objectiu del curs ha estat apropar la tecnologia de l'àmbit de la robòtica basat en la placa del controlador Arduino. A més, ja és la setena vegada que el curs incorpora formació en automatització, enfocada a una vessant industrial, però a la vegada amb la intenció de veure aplicacions directes en la vida quotidiana, com ara projectes al voltant del control intel·ligent dels habitatges. Primer, el fet de que aprenguin sobre les noves tecnologies, en què consisteix tot el que és l'àmbit d'automatització, de la robòtica i l'aplicació real. La sorpresa a nivell particular que m'enduc són de les idees, de la seva creativitat que poden arribar els alumnes a tenir. Com pot ser, doncs, com puc aplicar per fer doncs, un control musical o com puc arribar a controlar per fer un robot controlat per un mando de la PlayStation. El curs permet que els estudiants que s'encaren cap a una carrera tecnològica puguin començar a ampliar coneixements amb una base teòrica, però també treballar en projectes propis eminentment pràctics, com per exemple el treball de recerca de batxillerat. Nosaltres farem un dispensador de menjar per animals. Volem fer-lo automàtic perquè, per exemple, una hora que tu el programis i tiri el menjar, llavors el gos doncs, ja anirà a menjar. Una casa domòtica. És una casa controlada a partir de sensors i molt automatitzada, és a dir, les llums van per un panell, tot està configurat amb un panell. Això m'ajudarà molt perquè es tracta d'una estació meteorològica i amb tot aquest apartat de sensors i tot m'anirà molt bé. Els responsables del curs destaquen que des de la primera edició han doblat el nombre d'estudiants que s'han apuntat a l'Escola d'Enginyeria. Aquest any, els alumnes provenien dels instituts Torre del Palau, Matadepera, Santa Eulàlia i Cavall Bernat i de l'Escola Pia. Per les properes edicions, els organitzadors esperen ampliar estudiants de localitats com Sant Cugat. Més coses. Un concert tancava aquest passat divendres el curs d'instruments i cant dels Bucs de la Casa Bauman. El curs estava enfocat principalment a alumnes que comencen de zero, que no han tingut cap contacte amb cap instrument. De fet, els participants han pogut triar amb quin instrument s'han iniciat en el món de la música. Festa de fi de curs dels alumnes de cant, bateria i guitarra acústica i elèctrica dels Bucs de la Casa Bauman aquest divendres al pati de la Casa de l'Avinguda Jaquar. Un concert sonoritzat alhora pels mateixos alumnes ha posat punt i final a uns cursos que han arrencat el mes de març i permeten iniciar-se en el món musical. Principalment és enfocat a alumnes des de zero, que no han tingut cap contacte amb l'instrument. Això de vegades és difícil i algú doncs, sí que sap alguna cosa, però intentem sempre per mantenir el mateix nivell, si no, no tindria sentit, fer un curs de zero, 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 zero. A partir d'aquí, quan acaben aquests 3-4 mesos que dura el curs, doncs si hi ha quòrum entre els alumnes, podem repetir fent un segon nivell d'iniciació, diguéssim. Els alumnes, tothora conduïts i assessorats per músics professionals de la ciutat, tenen diferents motivacions per triar amb quin instrument s'inicien a la música. Necessitava una mica de temps lliure, no? Dels estudis, de la feina, i volia fer algo que sempre havia volgut fer, però que mai tenia temps per fer-ho. No? I em vaig obligar una mica a fer un instrument que és maco, no? Per tal com sona, guitarra, bueno, en el meu cas guitarra acústica perquè la tenia, però era guitarra espanyola en general. Llevar-nos les pors, perquè a vegades quan cantes pues, tens nervis, tens pors, autosabotatges, com diu ella, de que no pots, i sí que pots, i ella t'ho transmet. I no sé, a mi la veritat és que m'ha semblat una gran experiència.
Els alumnes han demostrat en directe tot allò que han après durant el curs amb la complicitat dels professors i alumnes d'altres edicions. L'entitat cultural indirecta gestiona aquests cursos que es fan en els quatre locals d'assaig, la sala polivalent i l'estudi de gravació de què disposen els bucs de la Casa Bauman. Els músics que vulguin també troben en aquests espais el lloguer de tot el material necessari per a les seves audicions. El Banc de Sang torna a impulsar un any més la campanya d'estiu amb l'objectiu d'augmentar les donacions. Es vol aconseguir captar una desena de donants més cada dia i així assolir la xifra d'entre 40 i 50 donacions diàries. Tots els voluntaris rebran un meló com a recompensa i tindran autobús i plaça de pàrquing gratuïts. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa impulsa un any més la campanya d'estiu de recaptació de sang. Des de l'1 i fins al 31 de juliol es vol aconseguir sobrepassar les donacions actuals, que es troben al voltant de les 25 o 30 diàries. L'objectiu és que, com a mínim, 10 persones més es facin donants cada dia a la Mútua de Terrassa i així poder assolir la xifra de 800 donacions al mes. Cara a l'estiu, doncs, sempre ens disminueix la donació de sang, però els malalts segueixen necessitant les transfusions perquè segueixen havent-hi trasplants, hi ha operacions, hi ha malalts doncs, que tenen alguns tipus de càncer que necessiten tractaments amb sang, doncs, que segueixin requerint, no, els nostres requeriments segueixen igual. Per tant, doncs, necessitem aquesta col·laboració extra doncs, que abans de marxar de vacances passin per aquí per fer la seva donació. Cada un dels voluntaris, i com a recompensa durant la campanya d'estiu, rebrà un val dels supermercats Condis, pel qual podran obtenir un meló. Per altra banda, des del Banc de Sang es recorda que qualsevol persona és un potencial donant i que no es té cap preferència per un grup sanguini en concret. Els únics requisits a tenir en compte és tenir entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i trobar-se en un bon estat de salut. Les dones poden donar 3 vegades l'any, mentre que els homes ho poden fer en 4 ocasions. Porque para las operaciones, para todos, y hace falta. Cuando una persona está enferma y necesita sangre, si no donáramos, pues no podrían curarle. Pues cada 4 meses se puede, desde que tengo 18, pues no sé, muchas ya. L'horari per a realitzar les donacions és de dilluns a divendres de les 9 del matí a les 8 del vespre. L'autobús i el pàrquing de la Mútua seran gratuïts per tothom que vulgui acostar-se a donar sang a la plaça del doctor Robert. Donar sang, sens dubte, és un gest solidari. I parlant de solidaritat, ens hem de fer ressò del primer torneig de pàdel solidari a favor de Creu Roja al Parc Vallès. De moment, la campanya ha recaptat més de 800.000 euros arreu de Catalunya. Els jugadors, per inscriure's, han hagut de pagar 15 euros i han rebut a canvi una butleta del sorteig d'or de la Creu Roja. Les instal·lacions del pàdel Virgin al Parc Vallès han acollit el primer torneig solidari a favor de la Creu Roja, una competició que s'enmarca dins l'Aliança Humanitària per a l'Alimentació Infantil per fer una crida a la ciutadania, les empreses i les institucions a aconseguir sumar recursos en aquest sentit. Fins avui la campanya ha recaptat més de 800.000 euros a tot Catalunya. Lo que queríamos sobre todo era crear experiencias dentro de lo que es el pádel, no solo que vinieran aquí a jugar un rato y tal, sino que también tuvieron una experiencia, que colaboraran, que compartieran, que se conocieran más personas y bueno, sobre todo colaborar pues con obras sociales y que se divierta mucho la gente en esto. El año pasado tuve la suerte de trabajar con Cruz Roja también para hacer un evento de zumba en verano para promocionar todo lo que era el sorteo del oro. Entonces, no, a raíz de eso pensé que cada año intentaría hacer algún tipo de evento parecido porque creo que es una cosa que realmente ayuda a muchísima gente y Cruz Roja necesita una inversión de capital para el tema de todo lo que son proyectos sociales y todo esto. Els jugadors, per inscriure's, han hagut de pagar 15 euros i han rebut a canvi una butleta del sorteig d'or de Creu Roja. En total, 6 parelles al matí i 5 a la tarda, agrupats en diferents categories, han participat de la primera edició d'aquest torneig solidari. Ha arrencat ja la programació del Som Estiu, que portarà 34 propostes a tots els districtes de la ciutat. L'Ajuntament torna a oferir una oferta cultural de qualitat a tot el territori. Per exemple, aquest diumenge ha estat el torn de la Ballada de Sardanes a Sant Pere Nord, que coincidia amb la Festa Major del barri.
La programació del Som Estiu ha arrencat aquest diumenge a la plaça 1 de maig amb una ballada de sardanes a càrrec de la Copla, la principal de Terrassa. L'Ajuntament torna a oferir una oferta cultural de qualitat a tot el territori amb l'objectiu d'apropar la cultura a tots els públics i a tots els districtes. En total hi ha previstes 34 propostes artístiques que tindran lloc setmanalment, dirigides a infants, famílies o públic adult. Aquest diumenge ha estat el torn de la ballada de sardanes a Sant Pere Nord, que coincidia amb la festa major del barri. Per mi ha sigut una sorpresa, per ser el primer any amb la qual es fa una ballada en copla en un barri com és aquest, on hi ha bastanta gent de fora i tal. I tot just també hem començat aquest any a fer sessions de sardanes, i per mi ha sigut una sorpresa l'acceptació que ha tingut i el públic que ha arribat. En època de vacances i temperatures altes, la gent agraeix l'oferta cultural. L'estiu passat, més de 12.000 persones van assistir a les diverses activitats realitzades. Es tenia que cultivar molt això perquè fa falta. I més en els barris, és d'agrair que es faci això. És d'agrair que hi hagi voluntaris. Muy bien, todo lo que sea para divertirse y dejar la tele, estupendo. Lo veo todo muy bien, muy bien, muy bien. Mucha gente, mucho ambiente y todo muy bonito este año. Mejor que cada año. A mí me gusta que lo hagan. Por lo menos para todo el mundo, pero para la gente grande esto tiene mucho mérito. Porque estamos aquí un ratico y mira, por lo menos no estamos en casa aburrida. Esto está muy bien, muy bien, muy bien. L'activitat ha estat organitzada pel grup sardanista Sant Pere amb la col·laboració de l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, Amunicrits i la Confederació Sardanista de Catalunya. A l'acte també hi ha participat la seva presidenta, Núria Escudé. I hem de marxar ara fins al Parc Audiovisual, que acollirà tres concerts amb música de cinema, pensant en el setè art. El tret de sortida es donarà aquest dijous amb l'espectacle de música sacra Lux Aeterna. Tanmateix, el festival no es limita únicament a la música, sinó que també combina gastronomia i divulgació del patrimoni. El Parc Audiovisual viurà properament tres jornades de pel·lícula. I és que arriba a Terrassa el primer festival de música de cinema, una iniciativa artística amb tres únics espectacles al voltant de la música del setè art. El tret de sortida es donarà aquest dijous dia 16 amb l'espectacle de música sacra Lux Aeterna. Continuarà el dimecres 22 amb l'òpera de cinema i clourà el 29 de juliol amb bandes sonores com El Senyor dels Anells o Titanic, amb cor de cinema. Però el festival no es limita únicament a la música, sinó que també combina gastronomia i divulgació del patrimoni. A cada concert se li podrà afegir una visita guiada pel parc i un sopar al restaurant, tot just acabar l'espectacle. Tot plegat fa que es tractin de tres cites ineludibles. Doncs la idea neix de... Nosaltres som empresa resident aquí al parc, vam descobrir aquest espai i ens vam quedar meravellats i vam dir, ostres, això, a Terrassa ho ha de saber i ho ha de viure. I com que nosaltres som músics, organitzem concerts, hem pensat la millor manera és poder fer concerts aquí i que la gent visqui l'experiència de venir al parc i escoltar música de cinema. Els concerts es duran a terme a la capella o al pati del parc, un entorn immillorable, potser encara desconegut per molts terrassencs. Aquest espai tan emblemàtic de Terrassa, una mica estigmatitzat pel seu passat com a hospital, s'ha convertit en un referent internacional en el món del cinema i de tot el tema audiovisual. Llavors, la música hi té un paper molt important sempre, amb el cinema, amb la publicitat, amb la televisió. Nosaltres som una de les empreses que estem al parc i que treballem el tema de la música, i vam pensar que aprofitar aquestes instal·lacions per fer alguna cosa de caire totalment musical, però que tingui a veure amb el món audiovisual, era molt escaient. Tots els concerts començaran a 8:45 i les visites una hora abans. I més música. L'organització no governamental Manantial de Vida ha volgut acostar la música als nens que no hi tenen accés. Més d'una vintena de músics van passar aquest diumenge per l'escenari coincidint amb la festa major de Can Anglada. L'entitat també ensenya música a alumnes durant l'any de forma voluntària a gent que no es pot permetre pagar-se un curs. Acostar la música als nens i nenes que no hi tenen accés és l'objectiu del projecte Música al Barri de l'ONG Manantial de Vida. Aquest diumenge, aprofitant que era festa major de Can Anglada, han sortit al carrer per dur a terme la quarta jornada d'aquesta iniciativa. En total, més d'una vintena de músics han passat durant el dia per l'escenari del carrer Sant Tomàs. L'ONG també ensenya música a alumnes durant l'any de forma voluntària a gent que no es pot permetre pagar-se un curs.
No és fàcil perquè aquí, doncs, de moment no hi ha escola de música. Llavors el que nosaltres vam començar a fer, doncs, és que, bueno, doncs, directament posem gent que toqui un piano, un instrument, com en el Passeig de Gràcia, eh? El que passa és que, esclar, aquí la gent, diguéssim, no qualsevol que passi per aquí toca el piano. Llavors el que fem és portar gent aquí que posi la llavor. Eh? Llavors hem demanat a gent que vinguin, que toquin, i que els nens d'aquí, doncs, puguin tenir la música molt, molt, molt a prop. Aquesta és la idea. Llavors també els alumnes que estan estudiant amb nosaltres, que estan aprenent, també tenen l'oportunitat de tocar en públic i de començar-se a acostumar, doncs, amb aquesta aventura que és el tocar en públic. La intenció de l'ONG, que va néixer fa 17 anys, és poder expandir el projecte a altres barris de la ciutat. Estem a l'estiu i els esports d'aigua són notícies, són els protagonistes, com per exemple la natació. El Club Natació Terrassa ha sumat 12 medalles al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior de Natació. Albert Puig ha tornat a ser un dels protagonistes i ha sumat aquest cap de setmana el quart podi de la delegació garenca en la categoria absoluta. El seu mèrit ha estat finalitzar en tercera posició en la prova dels 100 metres braça. El Club Natació Terrassa s'ha penjat 12 medalles, una d'or, 7 de plata i 4 més de bronze en el Campionat d'Espanya Absolut i Júnior de Natació, que ha finalitzat aquest diumenge a les piscines Bernat Picornell de Barcelona. Albert Puig ha sumat aquest cap de setmana el quart podi de la delegació agarenca en la categoria absoluta, en finalitzar en tercera posició a la prova dels 100 metres braça. Els altres tres van ser el bronze assolit pel relleu masculí del 4x200 metres lliures en la jornada de dijous i la plata aconseguida per Héctor Montiagudo en 50 metres braça i el bronze de Carla Campo en 100 papallona en la jornada de divendres. Aquests resultats han col·locat el natació en quart lloc en la classificació per equips en categoria masculina i en setena posició en la femenina. Els altres 8 podis s'han aconseguit en l'apartat júnior. David Benítez, en categoria 17 anys, s'ha proclamat campió d'Espanya en 100 braça i s'ha penjat la plata en 200 braça i 400 estils. Maria Buch ha doblat medalla de plata en la categoria 16 anys al 100 i 200 papallona. L'altra medalla en proves individuals ha estat per a Paula López, bronze en 400 lliures 16 anys. Han tancat el recompte de podis els dos segons llocs del relleu femení del 4x100 metres lliures i del 4x100 metres estils. A la classificació per equips en categoria júnior, cinquena plaça per als nois i tercera per les noies. No sortim de l'aigua, el Club Esportiu Mediterrani s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil de waterpolo femení. L'equip del barri de Sants de Barcelona ha complert amb els pronòstics d'equip favorit. Per la seva banda, el Natació Terrassa, anfitrió, ha acabat quart en perdre el partit de consolació. El Club Esportiu Mediterrani s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil femení de waterpolo després de vèncer el Club Natació La Latina per 5-11 a la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Les barcelonines no han tingut rival al llarg de tota la competició i han complert amb els pronòstics. A més, Andrea Domínguez i Alejandra Aznar han estat designades millor portera i jugadora del campionat. El conjunt de Pau Andrei, que es desfeien semifinals del Club Natació Terrassa, s'ha trobat amb un combatiu la Latina, que apartava de la final l'altre favorit, el Sabadell. Però l'equip del barri de Sants només ha deixat somiar les madrilenyes durant el primer quart. Un parcial de 0-9 ha estat decisiu. La gent estaria potser com a favorits, però no veníem aquí amb tot guanyat ni molt menys. Vull dir, i a part, aquests campionats s'han de jugar, vull dir que pot passar de tot, com s'ha demostrat, no? Que hòstia, els pronòstics que feia la gent abans i el que ha passat després no ha tingut massa a veure. En la lluita per la medalla de bronze, el Club Natació Sabadell s'ha emportat al derbi vallesà amb el Club Natació Terrassa per 9-6. Ha estat un partit molt equilibrat i amb alternatives per a tots dos equips. El descans s'ha arribat amb 4-6 per les de Xavi Pérez, però les decisions arbitrals, l'experiència i la major profunditat de banqueta de les sabadellenques han acabat sentenciant. Encara que dolgui i perdre de 3 gols a un tercer quart lloc, un derbi vallesà d'aquestes magnituds a casa nostra, doncs dol, però demà ens n'adonarem que una quarta posició, vulguis o no, és quartes d'Espanya, no ho pot dir tothom. Tot i no pujar al podi, el tècnic agarenc es mostra satisfet d'un equip que ha de ser la base de la primera plantilla els propers anys. Estem apostant molt fort pel futur i que el treball d'aquest any ens serveixi pels anys següents, per la divisió d'honor amb les que donguin el salt, que hi ha alguna que s'ha guanyat el lloc després del gran campionat que ha fet.
Toca, doncs, pensar en el Campionat d'Espanya Cadet Femení, que arrencarà aquest divendres a les instal·lacions del Concepción de Madrid. I més esports, èxit d'organització i de participació a la 15a edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei organitzat pel Club Deportiu Terrassa. Durant els 3 dies de competició, de divendres a diumenge, per les Pedritxes han passat més d'un miler de jugadors d'entre 8 i 16 anys. Aquest diumenge ha finalitzat la 15a edició del Torneig Europeu d'Escoles de Hockey organitzat pel Club Deportiu Terrassa. Durant els 3 dies de competició, per les Pedritxes han passat més de 1.000 jugadors d'entre 8 i 16 anys, demostrant un cop més que aquest campionat continua sent una referència en l'hoquei formatiu. Des de l'organització es fa una valoració molt positiva i ja es posa a treballar per l'any vinent, ja que el torneig probablement passarà a ser anual. Molt satisfactori. Tot ha anat molt bé i esportivament... Pues molt bé, molt bé. Els nanos han disfrutat, que és el que es tractava, i un èxit de públic. Hem tingut forces equips, esperem que l'any que ve, i fins i tot en tinguem més, perquè la data aquesta és la... Estem quasi a mitjans de juliol, i això, sobretot pels equips europeus, això ja els hi queda massa lluny. Si canviem una mica les dates, les avancem una setmana o 10 dies, jo penso que... Vindran molts més equips europeus i que també es tracta d'això, no? Que els nanos també vegin altres equips de fora i ha anat molt bé, ha estat anant tot molt bé. En la faceta purament esportiva, el Club Deportiu Terrassa ha guanyat 4 títols a la B masculí i mix, infantil i cadet masculí. Club Agara, Rimes, Atlètic i la selecció catalana cadet femenina s'han repartit els altres triomfs. Com ja sol ser habitual, un dels plats forts del torneig ha arribat aquest dissabte, amb la desfilada de tots els equips pel camp 1 de les Pedritxes. També ha passat per les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa la selecció espanyola masculina, concentrada aquests dies per preparar l'Europeu de Londres. Els castellers de Terrassa han renovat la imatge de la seva façana, de la façana del seu edifici. 3 grafiters han estat treballant durant el cap de setmana per aconseguir pintar tota la paret del passatge Emili Miró. La colla castellera s'ha mobilitzat i ha aprofitat també per pintar i redecorar l'interior del local 15 anys després. Els castellers de Terrassa han renovat la imatge de la façana lateral del seu local aquest cap de setmana. La colla va convocar un concurs d'esbossos per portar a terme el projecte dins els actes de celebració del 35è aniversari de la colla. 3 grafiters han estat treballant moltes hores per aconseguir pintar tota la paret del passatge Emili Miró. Els blau turqueses els han marcat les premisses, que sortís el nom de la colla, que aparegués un castell al centre del mural i espais emblemàtics de la ciutat a la resta de la paret, com l'Ajuntament, la Masia Freixa o el Monument de la Dona Treballadora. El procés de creació s'ha pogut seguir en streaming per internet i s'ha iniciat la canalla dels castellers en aquest art amb la realització d'un mural. Un dels projectes que teníem quan anem a entrar la Junta i la tècnica nova doncs, era també doncs, una mica el que és la part social i tal, mirar d'engrandir-ho al màxim possible. No? Llavors una de les coses que ens trobàvem és que aquest passatge és molt poc transcorrit i llavors doncs, tothom que passa amb un spray doncs, li ve de gust de pintar. No? Llavors bueno, havíem pensat doncs, que home, amb el respecte que es tenen la gent que fa grafitis entre ells, doncs, que potser tenint un grafiti doncs, que fos una cosa espectacular i tal, doncs, ens ho respectaven. No? La colla s'ha mobilitzat i ha aprofitat també per pintar i redecorar l'interior del local 15 anys després. Amb la nova imatge de la façana dels castellers, tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Desitjar-los que passin molt bona nit i que intentin, que procurin conciliar la son amb aquesta nit que es preveu calorosa. Bona nit.